Bon dia, penya! Bon dia, penya! Això és una aventura de les tietes voltant per Japó! Ens n'anem al país del sol naixent. Ai, que sí, Maria? Sí. I ara estem esperant aquí la tercera integrant d'aquest viatge, que no la veureu, perquè ella no vol sortir. No. Tot és respectable, per tant, cap problema. Som tres de viatjar, però tu Des ho de has d'explicar. viatjar, tu ho has d'explicar, i a passar-nos-ho molt i molt bé. Estem a punt d'arribar a Abu Dhabi, ja falta molt poc i res, aventura segueix a tope! Catxo edifici super guapo, arquitectònicament parlant. Molt xulo. Mola! A veure, penya. D'això se'n diu un aeroport de veritat. Un aeroport on hi ha sofàs, cadires, sillons i tombones. I tombones. Pots tombar. Això és un aeroport, de veritat. On si has de passar-hi unes quantes hores, t'hi pots estar. Ara ho veureu. Ja hem arribat a Narita, estan traient les maletes. I no som persones. No som persones, no som persones. No, som piltrafes humanes acabades d'aterrar amb el cul quadrat, haver dormit... Bueno, tu has dormit més que jo. Però que no dormir, que dius. Perdó, No descans. bueno, dormir s'ha dormit. Són la 1 de hora local i per tant són les 6 a Torelló. Seguim. A veure, acabem de presenciar una cosa que els trens d'Espanya, de la península ibèrica, mai podran fer. I és que els seients giren sols en funció de la direcció del tren. El tren arriba al final de l'última estació i els seients es giren en la direcció en la que ha de marxar. És el seu propi eix. Brutal. Espectacular. Ens hem quedat emparades? Estem mortes, cansades. Rebentades, però guatxi. Bueno, és igual. Coses dels viatges. Bon dia, penya. Aquí estem, a l'estació central de Tòquio, després d'una bona aventura. Sí. Hem aconseguit agafar el metro bé, però quan hem arribat a l'estació, això és, com ha dit la Maria, formigues vestides. Formigues vestides, o sigui, són totes formigues i per no agobiar-se, l'important és, tant et fixes en una i mires què porta, jo què sé. Sí. Jo he vist una noia que portava les ungles i portava com un osset enganxat. I amb unes sabates, i de noia vaixeta, amb unes plataformes així grosses. M'ha agradat. Veus que bé. Dic, hola, i tu, caminar amb això per aquests mons de Déu. Res, ara som aquí a l'andana ja esperant per poder entrar al tren que ens portarà fins a la nostra primera parada al Japó, que és Hiroshima. Opinió sobre el menjar? Apa, és bo, curiós. Ara mateix no tinc força a la mà. La Maria estava dormint i s'ha quedat sense forces. A 2:15, a les 10:30, hem agafat un tren aquí, a Tòquio. Ara ja som a Okayama i són 3:15. D'aquí 45 minuts arribarem a Hiroshima. Bueno, aquesta és la nostra cara, a veure, la meva cara, després d'una hora suant-la, totes tres, per entendre'ns amb una puta màquina.
per poder entrar a l'habitació. Que és gairebé un mini apartament perquè tenim una mica de cuina. Teniu aquí d'això, tenim una nevera, un microones, i aquí tenim els llits, que hi ha pijames, tenim pijames per aquí. Aquí sota hi ha tovalloles i coses i mandangues. I estem suadetes, però ara ens anirem a voltar-la per Hiroshima. Ha costat, però ja ho tenim. La gent, què tal? Ara ja som entrant al que és el Parc de la Pau. Aquí davant teniu tot el parc. Aquí, això d'aquí és la cúpula i tot el parc. Aquí doncs és on va caure la bomba atòmica, un dels desastres més desastrosos de la humanitat. Aquí tenim el cenotafi, en el qual doncs es van enterrar víctimes de la bomba. Allà al fons la cúpula i al mig la flama de la pau. Un tros més amunt de l'edifici aquest que va sobreviure, més cap a la zona de per allà, perquè ho veieu més cap aquí darrere, és on va explotar la bomba. Aquí una bola que està foradada. Foradada. Ho trobo molt interessant. Molt. Sí. Hem entrat dintre del recinte del castell i a veure si el podem veure. Els jardins de moment són espectaculars, molt guatxis. Bon dia, penya. Segon dia a Hiroshima. Avui fem excursió cap a l'illa de Miyajima. Som les 8:09 del matí, anem a agafar aquest d'aquí, aquest ferri que va per tot el riu i arriba fins a l'illa de Miyajima. O sigui que anem a comprar les entrades. Adults are requested to hold infants in their laps. 4 ticket spot for small children at child rate fairs. Attached to purchase Estem al certificates barco of the owner a or the Condemnar child as the crew may make check ticket a l'illa de purchases. Your cooperation is highly appreciated. Amb M-I-Y, J, no, A, J, I, A, Comencem la ruta. Sortim del Parc de la Pau cap a l'illa de Miyajima. Bueno, ja hem deixat el riu,
mar obert, direcció a Miyajima, i aquí una bona col·lecció d'illes del mar interior de Seto. La Maria ha d'anar ajupida perquè el sostre del barco és tan baix que ella no pot. Vale, deixem el barquito. Ja hem arribat i ara farem el passeig que hi ha pel costat del mar cap al Tori. I ja ens els hem trobat. Els cérvols de Miyajima, que són sagrats aquí al Japó. Res de donar-los menjar ni acostar-s'hi, que són salvatges. Com estàs? Fa calor, oi? Sí. Que maco. Heu vist? No ho sé. De moment no. Som dels primers que hem arribat. Els cérvols. I aquí, doncs, els dos lleons tradicionals davant dels templos shintoistes, Pimowachi, i aquí la porta Tori d'entrada al temple. Passat al Tori, hi ha tots els fanalets que recorren el camí de l'entrada al santuari fins a arribar al centre. Vale, acabem de pagar per entrar i res, això és el que veiem. Piroli. Quina és la teva opinió, Maria? La meva opinió? És un santuari, s'hi ha d'estar tranquil. Una reverència. Doncs respectarem el lloc i farem el mínim de fotos i el mínim de vídeos, perquè això és un santuari. La Maria està fent aquí una classe magistral de llum de les càmeres. Ara fem classes de dibuix. Classes de llum. Allà. Què és això? Sincerament, no ho sé. No en tinc ni idea, Maria. Qualsevol cosa que et digués ara mateix seria una mentida. Estem arribant ja al final, cap allà ja hi ha la sortida. Fins fa no res, hi havia un silenci super opachi. Es nota molt que hem set els primers d'arribar i hi havia molta tranquil·litat. Ara ja començaré una mica més de xivarri. Què, Maria? Què et sembla? M'agrada molt. Es respira molta tranquil·litat, no? És una sensació de pau, De calma. Això, calma. Són els papers del temple, de la gent que ha tingut mala fortuna. M'han dit que és gros. És un lloc molt guai. I està molt tranquil i fresc. Ahir al final vam tenir una petita aventura. Ah, sí?
que tornàvem cap a l'apartament i se'ns va fotre a ploure. Són les 12. Un petit racó de món. Quina preciositat! Això? Són llanternes. Jo no sé a quants n'hi he fet de foto. Bueno, avui haurem de fer neteja de fotos perquè ens hem passat una mica 3 pobles. Però són molt guais. És que és molt guai tot això. És tot molt xatxi. M'agrada molt. Soc molt feliç. M'ho estic passant molt bé. Seguim passejant per al Momigidani Park, que hem trobat unes cascadetes que venen des de dalt. Superxules. El bosc és molt guai, s'hi està molt bé l'ombra i ens ho estem passant de puta mare. Fa calor, però som sota el Però bosc. sota l'ombra d'aquests arbres està Tan bé, però tan bé. tan bé. O sigui, És una meravella, nois. Sí que està suant, Sí, estem suant la gota gorda. això ho estic constantment. Molt. Vigilem que hi ha arbre i xargall per aquí. Uai. Ja. Estem aixargallats. Ale, doncs fins aquí. De moment. Ja ho saps, que ho sabia. Va, 3, 2, 1. Ja ho saps, aventuraire. Subscriu-te al canal, polses amunt i segueix-nos a rima.